dia i bona Pasqua a tothom. No tingueu por, sé que busqueu Jesús el crucificat. No és aquí, ha ressuscitat, tal com ho havia dit. Avui, l'Església sencera proclama amb joia que Crist ha vençut la mort i el pecat i ens ha obert les portes de la salvació i de la vida eterna. Que la seva llum dissipi tota foscor i que la seva gràcia sostingui cada pas del teu camí i que la seva pau consoli el teu cor. Que aquesta festa de Pasqua sigui un renaixement espiritual, sigui un temps de conversió, d'agraïment i de confiança plena en Déu. Germans i germanes, que Jesús ressuscitat il·lumini tota la vostra vida. Que Jesús ressuscitat et beneeixi ara i per sempre. Feliç Pasqua.